campanar de l'església està a punt de tocar les 12. Tots els vilatans estan reunits a la plaça de la vila. Tothom espera. I qui espera? Desespera! La nit arriba un altre cop, la lluna brilla dalt del cel. Hem treballat tots de valent i per fi descansarem. Ara el poble somriu i està content. Tot està bé si acaba bé, demà ja ho trobarem. No crec que avui sigui puntual. Vaig tirant, que ja és molt tard. Ja n'estem tips de dormir tampoc. Qui es llevarà demà? Au, vinga, Rose, acaba de recollir tot això i a casa de seguida. Pobra tieta. Pobra tieta. S'està fent gran. S'està fent gran i repapieja. Erra de Robin. Erra de Robin, erra de Robin. Es deu pensar que ha descobert la sopa d'all. Has de recollir tot això? Què fa? Per què em mira així? Richard! Quina alegria retrobar-te després de tants anys! Richard, que no em reconeixes! No. Sóc jo! Sir Ruthven Murgatroyd, sí! No! Si m'estimes, no pronunciïs aquest nom odiós! Està bé. Està bé, però... Què fa el baró de Rhudigon? El baró de Rhudigon! Bé, però què fa disfressat d'aquesta manera el baró de Rhudigon? I si em trobo sola... La Rose! Què dius? És ella, Richard! El meu cor és a les teves mans! Ah, bé, doncs no passis ànsia, dona-ho per fet. Gràcies! Ai, és ben trist que el pobre tingui una opinió tan lamentable d'ell mateix, però en fi, faré el que pugui per tu, vell amic. Del port de Southampton, però si és una preciositat. Bona nit. La bandera de la vella Anglaterra. No puc deixar de... No puc deixar de tremolar. Senyor, vostè està alterat? A veure, sí, en efecte, estic lleugerament alterat, oi? Però no és res. Ja se'm passarà. I no puc fer res per alleujar la seva angoixa? No, noieta. Una poma? Gràcies. Una poma? No havia vist mai res com tu des del dia que vaig néixer. Corregeix-me si no ets la noieta més adorable que mai hagi vist. És correcte que un desconegut s'expressi d'aquesta manera! No parlis mai amb desconeguts. Què passa? He dit potser alguna cosa que t'hagi molestat? Oh, mira. No està...
no està bé, no està bé. Parlar amb desconjugats. No, desconcentrats. No, decapitats. No, desconeguts. No està bé parlar amb desconeguts. Ah, no? Ah, bé, però això té fàcil solució, oi? Richard Dawes em dic, però dic pels amics, natural d'aquest indret. I ja de ben petit, quan em mamava el dit, vaig anar a buscar el meu destí, enrolant-me en un barco mercantil. Ara aviat vaig adonar-me que allò no era fet per mi, el camí... Ostres, no m'agradaria morir-me així, per una vegada que siguin els altres els qui se la juguin triant la moneta. Que s'ha pensat aquest coi de barona, li cap interès a morir. Que baronet que puntual, que sóc model de justícia i benevolència. Que és bondadós. Quines història que els ha contat i serà per si nosaltres aquesta criada desplegant les resistències que Desitgem poder tornar a jugar demà. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies per ser així. Si us plau, no em feu més compliments. Molt bé. Fareu que m'ho acabi creient. Pot ser. Sabeu que tinc fàcil el plor I tant. i no em sabré controlar, perquè ha d'entristir-me dir això. Per què? Si sé que no hi ha més opció. Ah, no? I tots hi accediu de tot cor. Sí. Molt